Centenars de persones s'han concentrat este migdia a València per a protestar contra la instal·lació de plantes de biometà i biogàs a les seues poblacions. Sònia Silvestre. El veïnat de pobles com Domenyo, Xiva, Casinos, Llíria, Utiel, Bunyol o Sant Antoni de Requena estan avui a la plaça de la Mare de Déu de València protestant i reivindicant que s'escolte la seva veu. Consideren que els informes que s'han fet sobre els possibles efectes negatius que tindran aquestes plantes de biogàs o biometà en les seues poblacions no són prou rigorosos. Lo que pedimos es que este tipo de macroplantas no se hagan. El Ayuntamiento de Casinos ya tiene informes que hemos encargado a instituciones independientes donde se demuestran afecciones en nuestro territorio de este tipo de macroplantas. Los riesgos son enormes y estamos hablando de macroplantas que superan con creces lo que es la economía circular. La macroplanta de Llíria pretende gestionar casi 193.000 toneladas de residuos. Eso es una burrada. Ni el Camp de Túria, ni la Hoya de Buñol, ni todas las comarcas del entorno producen tantos residuos. Entonces no queremos ser el vertedero de los olores del interior.